Gràcies, president. Dintre de les llistes de sacrificis, que podria ser molt més llarga, però en tenia un parell més d'apuntades i també les volia citar i, per tant, aprofito aquest torn. Un altre sacrifici que fem molts catalans, pagar una televisió i una ràdio públiques que la meitat no usem. La meitat no usem. També diuen les enquestes que només el 14% dels catalans no independentistes mirem TV3 o escoltem Catalunya Ràdio. 14% dels no independentistes mirem TV3 i Catalunya Ràdio. I escoltem Catalunya Ràdio. Però és que, a més, són uns mitjans que ens ignoren quan no ens insulten, com a catalans, i, a més, la televisió i la ràdio públiques més cares de tot Espanya. Bé, està bé. Però és que fixi's a quin límit arribem. Estem rebent ja en el Parlament, i suposo que la majoria de grups, queixes del sector, ja no és ni del sector social, ni de sanitat, ni d'educació, ni de medi ambient, no, del sector cultural. Les empreses de teatre, de galeries d'art, d'audiovisuals, es venen a queixar que el govern els té reduïts. No és que els tenen congelats en quant a pressupostos, sinó que els tenen reduïts i que o ens espavilem una mica i apretem una mica amb la creativitat o la capitalitat cultural de Catalunya i de Barcelona també anirà decaient. I després vostè ens diu diverses coses. Miri, jo no hi respondré alguna. Escolti'm, finançament de la dependència, saben vostès perfectament que hi ha dues vies de finançament de la dependència, una directament a través de l'Imserso, que és l'única que compten vostès, que reben el 17% de la despesa en dependència, i la resta, fins al 50%, ho cobren directament a través del sistema de finançament. Ho saben perfectament, això vostès no ho compten perquè no els interessa comptar-ho, però això efectivament és així. Primera qüestió. Segona qüestió. Ens diu, tornen amb el recurs aquest fàcil de les hemos destrozado la sanitat. Sí, sap què significa Innova, Maté, Bagó, la comissió d'investigació sobre la corrupció a la sanitat del seu partit que vam tenir en aquest Parlament? Sap, es compraven pròtesis de genoll caducades per implantar en els pacients a Catalunya i això no ho feia el govern de l'Estat. Això no ho feia el govern de l'Estat. Ho feien organismes que depenien del govern de la Generalitat. Això és destrossar la sanitat. Això és destrossar la sanitat. I diu, escolta'm, és una interpel·lació propagandística i populista i tal. Jo no sé si és propagandista o populista. Escolta'm, hi ha 700.000 catalans en llista d'espera a la sanitat pública? Sí o no? Són 700.000 persones amb nom i cognoms. Hi ha més de 20.000 alumnes estudiant en barracons. Hi ha nanos que han fet tot el cicle educatiu en barracons. I tenen noms i cognoms. Quan el president de la Generalitat comença el curs i va a visitar l'escola, que vagi a visitar una escola en barracons, perquè es faci la idea de què significa estudiar tot un cicle en una escola en barracons. Ja no hi ha 75.000 catalans en llistes d'espera per rebre prestacions o serveis de dependència. Això és populisme, això és propagandístic. Això és la realitat. Són persones amb noms i cognoms. Però clar, aquí hi ha una realitat que vostès sembla que no volen, i que no és culpa del govern d'Espanya. Escolti'm, totes les comunitats reben recursos del govern d'Espanya. Qui menys dedica a polítiques socials és Catalunya, perquè li deu dedicar a altres coses. 2.181 euros per habitant. La mitjana del conjunt de ciutadans espanyols que reben de les seves comunitats en polítiques socials són 2.420. Per què a Catalunya dediquem menys recursos que altres comunitats a polítiques socials? Això ja ens ho respondrà vostè, si vol, no? Però, escolti'm, miri, fins i tot, jo li podria arribar a admetre que alguna de les coses que he dit, diu, doncs té sentit. El sistema de finançament, però si no van a les reunions del Consell de Política Fiscal i Financera, vagin i diguin-ho on ho tenen que dir. Escolti'm, però si tenen una magnífica oportunitat ara, que estan negociant, no sé si vostès, Esquerra, els uns o els altres, no ho sé, estan negociant amb el Partit Socialista la investidura del senyor Pedro Sánchez. Tot això que vostè m'ha dit, ho han posat a la llista de reivindicacions? No. Vol que li digui què han posat a la llista de reivindicacions? Amnistia pels presos, autodeterminació i rebuig de la monarquia. Ole tu, tots els problemes que tenim els catalans, tots els sacrificis que fem els catalans. Això són els problemes dels catalans? O el conflicte polític. Alguns insistentment diuen, escolta'm, que reconegui que hi ha un conflicte polític entre Catalunya i Espanya.
Partit Socialista. No hi ha cap conflicte polític, és un problema de convivència. El problema el tenim aquí i el problema el tenim entre el govern de la Generalitat i el conjunt de ciutadans de Catalunya. Gràcies.